Vostè apareix en la carta de l'independentista, com bé ha dit. Com s'hi sent en aquesta carta? No, m'hi sento còmode. Jo en algunes ocasions he dit si algun dia hi ha un referèndum i es pot votar perquè Catalunya sigui un estat, i un estat també independent, jo votaré que sí, personalment. Artur Mas i Gavarró votarà que sí. Això ho he dit moltes vegades. De fet, quan hi va haver aquella consulta informal del món municipal, jo vaig anar a votar i vaig votar que sí. Vostè, que els coneix de prop, creu que s'hi posarien bé fer una partida? Home, en el cas d'en Rajoy s'hi posaria bé en el paper que li toca, que és clarament dir que no a tot aquest procés, que és el que poc o molt està fent. No estic tan d'acord en que en Duran se'l pugui posar l'etiqueta de l'autonomista. Jo no hi estic tan d'acord perquè crec que, sé que avui dia en Duran és una persona que el que vol és superar l'estatu quo actual, i l'estatu quo és el de les autonomies, ell aquest el vol superar, i per tant jo personalment l'hauria classificat d'una altra manera. Però bé, això és cosa vostra i per tant jo aquí no hi tinc res a dir. Si hem fet la Put i la Ramoneta durant tants anys en aquest país, és perquè tenim por de perdre? La història, els avatars de la història ens han portat a ser una mica d'aquesta manera. No podem oblidar que Catalunya és un país en el qual se l'ha intentat simplement esborrar del mapa, com a cultura, com a llengua, com a identitat, com a conjunt, diguem-ne, d'una societat, com a projecte de futur. El que hauria agradat en moltes èpoques de la nostra història, fins i tot llarga, parlem de 3 segles, és que desapareguéssim del mapa i que ens convertíssim purament en una província de convicció profundament espanyola i res més, com n'hi ha d'altres. I això no ho han aconseguit. Però els catalans, per sobreviure davant d'adversaris molt més poderosos, han hagut d'aprendre a fer la puta i la ramoneta. I això vol dir que es pot veure com un defecte, però també s'ha de veure com una virtut. Li demanaria si hi ha alguna carta que li troba a faltar, jo com a reflex del moment polític. No les he vist totes les cartes, per tant no puc saber si tot el que se'm pot acudir en aquest moment hi és o no hi és, però estic gairebé convençut que amb el vostre sentit creatiu, que és molt alt pel que veig, hi deuen ser totes. I si en el moment de jugar la primera partida en trobo a faltar alguna, per properes edicions ja us ho faré arribar. Estem ensenyant totes les cartes en l'estratègia per aconseguir la independència? Estem jugant-les bé? Estem ensenyant totes les cartes que hem d'ensenyar. Hem de ser plenament conscients de quin és el paper que estem jugant en aquest moment. També un missatge positiu en què ho vinculem amb el joc. És possible guanyar la partida en 25 minuts? I fins i tot... M'agradaria poder fer totes les partides i guanyar-les d'aquesta manera. Un país, 3 bàndols. El futur de Catalunya és a la teva mà. La puta i la Ramoneta. El joc de la política catalana.